Bé, José Morató Sendra és regidor socialista en el 31. Les seues intervencions, per exemple, com a regidor s'arrepleguen en la premsa de l'època, en els setmanaris que es publicaven en Oliva, i només hi ha dos regidors socialistes en aquell moment. Un és José Morató Sendra, l'altre és el meu avi Tonet de Boja, Antonio Peiro Savall. José Morató, després, quan es produïssin les eleccions del febrer del 36, que guanya el Front Popular, també és triat per la llista socialista. José Morató, segons el carnet que Maria encara guarda, és militant socialista des de l'any 34 i bé, en guerra, durant l'any 37, ell va ser conseller de la Conselleria de Sanitat, ho dient en castellà, Sanitat i Assistència Social. En el que es diu, el que s'anomena Fons B de l'Ajuntament d'Oliva, de l'arxiu, José Morató apareix, la signatura de José Morató, en moltíssims rebuts de fons per a l'asil d'ancians, per al comedor de refugiats, per a ajudes dineràries personals a gent que tenia problemes greus econòmics. I després hi ha un document molt important per a mi, perquè situa a José Morató Sendra com a conseller de Sanitat i Assistència Social des de l'agost del 37 fins al desembre del 37. És un estadet de comptes i en aquest estadet s'arrepleguen el que acaba de dir, és a dir, els diners gastats en assistència social, els diners gastats en ajuda als refugiats, en el comedor per als xiquets, en totes les activitats que també de l'hospital, també, és a dir, 5 autoritzacions per a receptes, i ahir fa una liquidació de comptes. És a dir, per això podem dir que José Morató va ser conseller de Sanitat i Assistència Social, almenys en aquest període, és a dir, això està documentat. El meu avi es deia Joan Baptiste Bertomeu Jordà i era nebot d'un sacerdot, Salvador Mestre Parra, n'hi ha un carrer a Oliva, que tenia una escola. Per este familiar seu, ell va poder estudiar en els escolapis, en Gandia, i va estudiar per a mestre. Ell va treballar també en l'Acadèmia de Salvador Mestre Parra i després munta una acadèmia pròpia en la plaça de l'Església, en Oliva, on tenia el domicili familiar. En l'any 30, el meu avi comença a publicar un setmanari que es deia Oliva i que va durar des del 30 fins al 32-33, però ja queden pocs exemplars. S'arreplegaven esdeveniments que passaven a Oliva i es feia també una crònica de les sessions de l'Ajuntament. Per això són documents que cal consultar per a construir una història de la República, o almenys de la República, de la prerepública i de la República al principi, a partir de l'any 31. El meu avi passa una època que no publica cap setmanari. A partir del 35 comença a publicar un altre setmanari que es diu Levante i que dura molt poc, perquè dura fins al 36, és a dir, a partir del cop d'estat de Franco
de l'Alzamiento Nacional no es deixa de publicar perquè el meu avi està afiliat en aquell moment a la FETE, que és la Federació Espanyola de Trabajadores de la Ensenyanza, que estava dintre de la UGT, i bé, el criden a València per a donar classes i per a rebre classes, ell també, per a poder preparar-lo com a militar per a enviar-lo al front. De l'Escola Popular de Guerra és en la graduació de tinent, l'envien al front d'Extremadura i allí passa la major part de la guerra. És a dir, que no està a Oliva. Torna en gener, ha anat la família a visitar-lo, perquè és una cosa que es feia freqüentment, quan hi havia algú malalt al front, els familiars anaven a veure'ls, o bé en èpoques marcades, és a dir, Nadal, en l'aniversari, i la família de ma mare va al front a visitar son pare, tornen en gener del 39 a Oliva amb son pare, patixen el bombardeig de Xàtiva, això és una cosa que em contava una tieta meua que m'impressionava molt, perquè s'havien amagat molta gent sota la màquina del tren, i torna a Oliva, quan entren els nacionals, es presenta a les autoritats i a començar l'itinerari repressiu contra ell. És a dir, està tancat a Bellreguard, després a Portaceli, l'envien a un camp de presoners a Miranda d'Ebro, després passa a una presó en Burgos, de Burgos torna a València a la Model, i finalment, després d'una sentència de 12 anys i un dia de presó menor, torna a casa i bé, s'ha de presentar cada setmana a l'Ajuntament i a la Guàrdia Civil per a signar com a que està ací i no ha pegat a fugir. L'alliberament definitiu del meu avi és en gener del 52, jo nasc en febrer, el meu avi ja és lliure, és un home molt vellet, derrotat, malalt, i que jo m'estimava molt. Mor no me'n recordo exactament la data, però sí l'any, és a dir, no me'n recordo el mes, perquè nosaltres hem estat fora d'Oliva, hem viscut fora d'Oliva, tornem perquè el meu avi està malalt i la tieta que s'ocupava d'ell està embarassada, tornem i bé, al cap de poc temps mor el meu avi, això seria l'any 63. Volia també dir que jo m'he enterat de per on passa el meu avi tancat perquè vaig trobar el sumari. El sumari, els dos sumaris que li fan, en l'any 39 i en l'any 40, i allí és on descriu, és a dir, on està tancat, perquè la família fins ara, és a dir, fins fa 2 mesos que jo no tinc el sumari, no teníem massa idea de tot no sé, de tota la repressió que havia patit el meu avi. Sabíem que havia estat tancat a la presó, però no sabíem exactament a on. És a dir, i això ho aconseguís perquè l'Arxiu General i Històric de Defensa és on s'arrepleguen tots els sumaris. La majoria de famílies de represaliats, tant de la gent que està tancada a la presó com de la gent que afusellen, per exemple, el pare de Maria, José Morató, és a dir, estan en l'Arxiu General de Defensa. Es poden demanar, però en el cas, per exemple, de José Morató no es pot només que consultar en sala perquè el document està molt deteriorat. Sí, el que faig jo és buscar documents en l'arxiu d'Oliva que no està catalogat. Per tant, és una faena que puc fer perquè estic jubilada. Si no estiguera jubilada,
no la podria fer, perquè és una feina que requereix moltes hores d'anar passant paperet per paperet. Jo començo a anar a l'arxiu precisament buscant informació sobre Batiste. De passada trobe moltíssims documents, sobretot de l'any 37, és a dir, ahir es conserva molta documentació. L'estadet de José Morató apareix en aquesta documentació que, insistís, no està catalogada, està en caixes, i bé, també el que hi ha és molta documentació de la postguerra. És a dir, això d'anar trobant documents que confirmen d'alguna forma el que t'han contat a casa i el que has pogut llegir, és a dir, a mi particularment, que he fet història però no m'he dedicat a la història, que m'ha agradat sobretot la història contemporània, em dona molta satisfacció. De la postguerra encara queda molt per veure, és a dir, jo he vist 4 caixes de l'any 40-41, alguna cosa del 42, i ens centraré en el 40, perquè és la immediata postguerra, i ahir, per exemple, hi ha documents sobre les malalties que es patien a Oliva. Les malalties que es patien a Oliva i la falta i la fam, és a dir, pareix que la paraula fam sona una miqueta demagògica des del punt de vista d'avui, perquè no en patim així de fam, en altres llocs del món sí, i sobta una mica veure que hi ha documents de l'alcalde adreçats al governador civil reclamant llet per als xiquets que no en tenen i que la mortalitat infantil és molt important a Oliva i que necessiten que arribi llet o algun tipus de succedani que pugui substituir la llet que falta per als bebès, per als xiquets. També en el 40 hi ha documents, normalment són documents de l'alcaldia d'Oliva, i en aquests documents, per exemple, es parla de les malalties que es patien en l'any 40, una malaltia que ja està erradicada, que existeix, per exemple, en el Tercer Món, és el paludisme, és a dir, que encara no hi ha vacuna contra el paludisme, no sé per què, però no hi ha. I el paludisme en Oliva, hi havia terres d'arròs, però normalment la gent, els jornalers, se n'anaven a l'Ebre, a Tortosa, a la Sera de l'Arròs. I com les marjals, el delta de l'Ebre era una zona endèmica, esta també, una zona endèmica de paludisme, tornaven de Tortosa, en aquest cas en el document en el qual estic pensant, tornaven de Tortosa malalts de paludisme. L'alcalde assenyalava que no es podien tractar perquè no tenien quinina i que perquè l'hospital del qual disposaven en el poble no tenia cap ni instruments, ni recursos sanitaris, ni personal, ni quinina, i bé, s'adreçava curiosament al governador civil reclamant-li que atenguera les necessitats d'Oliva. També una altra malaltia que és típica de postguerra, encara que ara diuen que ha tornat a ressorgir, que era la tuberculosi. Batiste Cifrés mor en el 44 de tuberculosi. I també hi havia molta gent tuberculosa a Oliva. L'alcalde torna a escriure la carta al governador civil dient que necessiten que ingressen a alguna gent més malalta en un sanatori en València i que necessiten un dispensari per atendre a la gent que està menys greu per evitar el contagi amb els veïns i que es convertisca en una plaga, en una pesta. I aquesta era una miqueta la situació en quant a les malalties. També
hi ha falta d'abastiments. Ara recordo un document que em va cridar molt l'atenció, que l'alcalde reclamava que havien pagat un abastiment de 3 mesures d'arròs per persona i que només n'havia arribat una, i clar, que bé, que fent el favor tot això en molt bones paraules, dient Dios guarde a usted muchos años, espero de su buena voluntad que nos haga llegar lo que le pedimos con todo el respeto, és dir, paraules per a evitar que els tingueren per a aconseguir-ho, m'imagino, diplomàticament per a aconseguir-ho, però també per a no posar-se, per a no significar-se. Significar-se en aquell moment era fer-te patir a tu i fer patir possiblement a la teua família. El dietari a mi m'aplega fa 2 o 3 anys, trobo que és un document molt important, està en la pàgina web de l'Ajuntament i es pot consultar, perquè està també la transcripció, està fotografiat el manuscrit, perquè ho escriu a mà i a llapis, i podem llegir-lo. És dir, el manuscrit, podem llegir el manuscrit, però també podem llegir la transcripció. En el dietari, Batiste parla bàsicament de la situació a Oliva, de la situació a Oliva en aquella època i de la repressió que podien patir, perquè era una organització clandestina, estem en l'any 44, cal situar-ho a nivell d'escenari de Segona Guerra Mundial, els aliats estan guanyant la guerra i això crea esperances dintre d'Espanya, de les forces antifranquistes, en el sentit de poder treure's de damunt a Franco una vegada els aliats han guanyat la guerra. En aquest sentit, per exemple, Batiste parla de 2 organitzacions importants que n'hi ha en l'exili, que és per un costat l'Aliança de Forces Democràtiques, que ahir arreplegava tots els opositors a Franco, és dir, a tots els partits, excepte el Partit Comunista, és dir, en l'Aliança de Forces Democràtiques estaven des de la CNT fins als republicans, el Partit Socialista, etc. I després que Batiste fa una valoració sobre la Junta Suprema de Unidad Nacional, que eren únicament els comunistes. És dir, fa una valoració des del punt de vista que compara la Junta Suprema de Unidad Nacional, que només arreplega el Partit Comunista i, per tant, és dir, és poc democràtica perquè no contempla les altres opcions polítiques, i l'Aliança de Forces Democràtiques que sí que arreplega tots els altres partits, a totes les altres tendències polítiques antifranquistes. El Batiste celebra diverses reunions a Oliva. Ell, abans de la guerra, era de les joventuts d'Izquierda Republicana, és a dir, del partit d'Azaña. De fet, se'n va voluntari a la guerra en pocs anys, perquè ell naix en l'any 18, i tenia 20 anys escassos quan se'n va voluntari a la guerra i se'n va en el batalló Azaña. El batalló Azaña va al front de Terol, i en el front de Terol, bàsicament, hi havia batallons valencians. És a dir, per exemple, estava el batalló de la Columna de Ferro, que és Columna de Hierro, que era, és a dir, molt coneguda, perquè era gent molt forta, i es conten algunes incursions a la rereguarda. És a dir, Batiste
està en el front, en este batalló Afanya, que està amb altres batallons, el batalló Gandia, la columna de Ferro, la columna Exea Uribe, és a dir, hi ha diverses organitzacions, abans de la centralització feta en el 37 de l'exèrcit republicà, hi ha diversos batallons i columnes que bàsicament són valencians que estan en el front de Terol. Batiste està allí com a voluntari. Quan torna a Oliva no se sap exactament, sé que està tancat a Sant Miquel dels Reis fins al 44, a son pare Batiste Cifre Roig l'afusellen en el 39, son pare era de la UGT, l'afusellen a Paterna i Batiste està a la presó, Sant Miquel dels Reis. Torna en llibertat condicional el 44 i mor definitivament en el 45 de tuberculosi. Segons la família, va estar tancat al dipòsit de presos de l'Ajuntament en el 45, estava molt malalt i aconsegueixen treure-lo del dipòsit i portar-lo a casa perquè es muiga. Batiste parla també de la seva malaltia en el dietari. Batiste parla de la malaltia i parla de la fam. És a dir, quan parla, per exemple, d'una reunió que fan el 24 de juliol, el dia de Sant Jaume, a Gandia, bé, suposo que trien aquest dia perquè hi ha molta gent que va a la mar i ells no passaran desapercebuts, és a dir, és una colla de gent jove que està reunida en la platja de Gandia. Ell conta que buscaven l'ombra per a no perdre les poques calories que tenien, perquè fam en passaven i, a més, la seva malaltia es veu que li treia les ganes de menjar.